Probablement Barack Obama i Angela Merkel van somiar un món sense fam quan eren petits. És possible que els indignés saber que altres nens i nenes com ells se n'anaven a dormir amb l'estómac buit. Coincidint amb la cimera del G8, la reunió dels països amb més pes econòmic del planeta, Acció contra la Fam posa en marxa la campanya Que ho recordin, una iniciativa de sensibilització per sumar esforços al voltant de l'erradicació de la desnutrició infantil. Cada dia moren 7.000 infants en un món que produeix aliments suficients per a tothom. En aquesta campanya es recreen dos moments de la infantesa d'Obama i Merkel perquè els organitzadors creuen que un dels impulsos que els van portar a voler ser presidents era acabar amb la fam al món. Doncs el que volem és recordar-los que precisament com a dirigents de dues potències, que avui dia doncs, són de les més importants del món, tenen aquesta capacitat d'acabar amb la fam, d'acabar amb la desnutrició infantil. La iniciativa es difon a través de les xarxes socials. Al web es convida la ciutadania a deixar en una pissarra els bons propòsits que aquests dos líders mundials mai haurien d'haver oblidat. Volen que ho recordin. Hem habilitat una pàgina web que es diu quelorecuerden.org, on els ciutadans doncs bé, podran veure aquests petits vídeos que recreen el moment d'Obama i Merkel de petits i poden fer arribar també les seves frases, els seus recordatoris, les seves recomanacions a Obama i a Merkel. Acció contra la fam ha aconseguit que el tema de la desnutrició entri en l'agenda de les grans cimeres internacionals, perquè a banda de la injustícia i el drama humanitari s'ha pogut quantificar econòmicament el cost, el 5% del PIB mundial. Esperen que de la cimera d'Irlanda sorgeixi un pla d'acció realista i urgent per lluitar contra la fam. De fet, el que es tracta és de marcar-se objectius i de marcar-se fites amb una periodicitat, amb un calendari, amb uns recursos econòmics, però també humans, que se li assignin. És a dir, marcar-se realment un pla de treball per poder assolir aquests indicadors que ja s'han establert molt clarament. Concretament, la Xarxa Internacional d'Acció contra la Fam demana al G8 que fixi objectius i recursos per aconseguir una reducció de la desnutrició en la línia del Pla Integral de Nutrició aprovat en l'edició número 65 de l'Assemblea Mundial de la OMS. La campanya, que ho recordin, estarà activa fins a la propera cimera general de la OMS, prevista per finals de setembre. Es compilaran tots els missatges escrits al web i es faran arribar a Obama i Merkel. Acció contra la fam, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, va iniciar el 2012 un programa de 2 anys a Guinea Conakry. Col·laboren amb l'administració sanitària d'aquell país de la franja del Sahel i formen a persones per diagnosticar i tractar la desnutrició infantil. Gràcies a aquest projecte, a aquest programa, doncs des de que es va començar, l'1 de gener del 2012, cap nen no ha mort per desnutrició aguda a la zona on s'està fent el projecte, al districte de Matoto. Es diagnostica amb aquestes cintes si el braç d'un nen menor de 5 anys a l'altura de l'húmer fa menys d'11 centímetres pateix desnutrició aguda severa. Els casos més greus requereixen hospitalització, d'altres es poden tractar a casa amb l'ajut d'aquesta pasta alimentària.